Dimecres de la setmana vinent s'inaugurarà el nou edifici d'urgències de l'Hospital de Granollers. Avui us podem avançar aquest nou espai d'un centre sanitari que, entre d'altres municipis, dona servei a Montornès i a Montmeló. L'edifici disposa de 4.000 metres quadrats, amb 90 punts d'atenció. Això triplica l'actual superfície de les urgències hospitalàries, que fins ara tenien 55 espais d'atenció. Arran de l'ampliació s'han contractat 60 professionals. D'aquests, un 9% són personal mèdic i un 86% són professionals d'infermeria. El 5% restant són professionals administratius. La confortabilitat dels pacients ha estat la preocupació principal. Aquests espais passen dels 9 metres quadrats de les instal·lacions actuals fins a uns 17 de mitjana. Però d'entre les característiques del nou centre n'hi ha una que destaca, la lluminositat. Passadissos, sales d'espera i box tenen finestres perquè hi entri la llum natural des de l'exterior, però també des dels 3 grans patis interiors, que més endavant seran zones enjardinades. Les noves urgències incorporen un sistema de crides anònimes. No serà el nom dels pacients, sinó un número, el que servirà per identificar les persones a la sala d'espera. A aquest esforç per humanitzar les instal·lacions s'hi suma una sala on comunicar les informacions a les famílies, així com un espai de dol que fins ara no existia. El que ja està en marxa és la nova àrea de diagnòstic per la imatge, que incorporarà un segon aparell d'atac, tant per urgències com per proves programades. A continuació s'activaran els altres recursos, com la nova unitat de cures intensives, que afegirà 10 llits a les 2 unitats ja existents fins a arribar als 29. En un futur, el nou edifici acollirà 14 nous quiròfans i un punt de reanimació.